El 21 de desembre entraran en vigor, si no hi ha canvis, les noves mesures encarades a poder passar el Nadal amb família i amics, però respectant totes les mesures de seguretat. Des del Departament de Salut es recomana que les trobades siguin el més reduïdes possible, amb un màxim de 10 persones i que no siguin de més de dues bombolles de convivència i que es mantinguin aquests grups durant totes les festes de Nadal. A més, també recomana que aquestes bombolles de Nadal estiguin formades per grups de convivència propers i no gent que fa temps que no veiem. Durant les trobades s'ha de garantir la distància social, la higiene de mans, l'ús de mascareta, ventilació i no sortir de casa si es tenen símptomes associats a la Covid-19. Preferiblement les trobades s'han de fer a l'aire lliure, sempre que es pugui, i els fumadors, que no siguin del mateix grup bombolla, han d'estar a 2 metres de distància. La mascareta s'ha de dur sempre que sigui possible i s'han d'evitar els espais reduïts i compartir estris com gots o tovallons. Des del Departament de Salut també recomanen que les trobades es preparin amb un mínim de 7 dies d'antelació i no fer reunions amb altres persones abans, així com tenir més cura de les persones de risc. Pel que fa al confinament nocturn, la nit de Nadal i la nit de Cap d'Any es flexibilitzaran els horaris fins a 2:15 de la matinada. La nit de Reis s'endarrereix fins a les 12 i la resta de dies fins a les 10. Pel que fa a la restauració, es podran reunir grups de 6 persones per taula els dies 24, 25, 26 i 31 de desembre i l'1 de gener. En relació a les compres de Nadal, es recomana fer-les a prop de casa, al comerç local o en línia i evitar les aglomeracions i amb neteja de mans abans i després de sortir dels comerços. Perfecte, està tot pagat? Tot pagat. Moltes gràcies. No hi ha problema. Visibilitzar. Aquesta ha estat la paraula que més cops s'ha utilitzat durant la primera taula rodona de les organitzades per la Setmana de la Discapacitat a Cardedeu. Sota el títol «Què ens fa invisibles?», la periodista Andrea Lizana ha moderat aquest col·loqui on han participat famílies que viuen en primera persona la realitat que suposa viure amb una discapacitat. Doncs la veritat és que estem molt satisfets perquè el nostre objectiu era apropar la realitat de la discapacitat i fer-ho amb testimonis de primera persona, de persones que ho viuen en el dia a dia, tant siguin familiars com persones amb discapacitat, i crec que això ho vam aconseguir, a més amb uns testimonis que van donar unes frases i unes històries molt maques i molt potents, que crec que a més d'un li van aixecar i remoure consciències i vam aconseguir el que era el nostre objectiu, no?, de visibilitzar-nos. El col·loqui organitzat per la Fundació Viver de Bell-lloc i l'associació ISOM ha comptat amb testimonis que han plasmat al seu dia a dia les dificultats afegides de viure amb una discapacitat i, sobretot, la sensació de sentir-se exclosos i invisibles en aquesta societat. Tothom constantment, no?, valora molt el que fan els seus fills a les xarxes. No? Les xarxes en van plenes de... El meu fill fa no sé quants anys. Oh, que magnífic! I clar, tendim a callar moltes vegades la nostra realitat, no?, i el que passem el dia a dia, i penso que és important també poder expressar-ho. Doncs la nostra realitat és aquesta, no? I també en podem estar contents, i com deia l'altra mare, cada avenç és una celebració. Per una altra família aquell avenç no significaria res, però hi ha per qui significa molt, i penso que això també és important de poder-ho dir. La protecció emocional de les persones discapacitades davant la lluita per la inclusió o les formes correctes de fer servir els conceptes de discapacitat o persona amb capacitats diverses han estat alguns dels temes més debatuts durant la taula rodona. La conclusió, però, ha estat unànime. Davant l'exclusió, visibilitat. L'esport no només enforteix la salut del cos i de la ment, sinó que té un rol potenciador de la qualitat de vida de les persones en ser una poderosa eina de cohesió social, autoestima i motivació. Per aquestes raons, l'esport ofereix a les persones amb discapacitat àmplies possibilitats en les seves versions adaptades. Sota el títol «L'esport i la discapacitat», l'Associació Amics d'en Biel i l'Associació Esportiva Pompeu Fabra han organitzat una taula rodona al voltant del tema de l'esport com a eina d'inclusió social. I volem ensenyar una miqueta que no som invisibles i que a través de l'esport ens fem molt visibles. Doncs veure referents, això t'ensenya que et diu que pots fer qualsevol cosa a la teva manera, que no hi ha barreres, que no hi ha límits i que tens moltes capacitats. És a dir, deixes de veure el que no pots fer i veus el que pots fer, com tothom. La medallista paralímpica Esther Aroles, el medallista Juanjo Méndez, els psicòlegs Pol Moradell i Anna Margalef i la regidora de Salut, Laia Muñoz, han participat en aquesta taula rodona moderada per Noelia Cortés, presidenta de l'Associació Amics d'en Biel. Col·loqui que tancava les jornades de tertúlies amb motiu de la Setmana de la Discapacitat. Hi ha
El TCET ha organitzat per 11è any consecutiu la nit de l'emprenedoria, un espai de trobada obert i aquest cop interactiu degut a la crisi sanitària produïda per la Covid-19, perquè empresàries, professionals i emprenedores comparteixin i intercanviïn les seves experiències i coneixements. Aquest any el debat s'ha centrat en les incerteses que viuen totes les empreses davant aquesta crisi sanitària. Els participants han estat Mercè Brey, fundadora de Blue Transforming Power, que ja havia participat en altres ocasions en aquesta nit de l'emprenedoria, i també en Xavier Marcet, el president de Lead to Change, una empresa de consultoria en innovació estratègica. Tots dos han compartit la seva experiència pel que fa als riscos de les innovacions o a les actuacions davant les incerteses. En Xavier Marcet ha explicat quins són els principals canvis que afecten a les empreses i a les organitzacions, que, de fet, també afecten directament a la societat. Un és, per exemple, la demografia, i és que cada vegada hi ha menys naixements. Un altre seria l'emergència climàtica, que, segons Marcet, canviarà la agenda mundial o l'arribada d'internet, que ha canviat totalment la manera en què ens comuniquem, treballem o ens relacionem. Canvi que jo crec. Sí, la conec, m'ha donat bones lliçons moltes vegades. S'ha parlat a tot el món de les tecnologies que tenen a veure amb les dades. Nosaltres ara estem acostumats a una internet, que és una internet de persones i de coneixements, de persones, pot ser el WhatsApp, o pot ser el Twitter, o pot ser qualsevol xarxa, i de coneixements tot el que anem a buscar a Google. Però hi ha tot un internet que ja existeix, que és un internet que té a veure amb la sensorització de tota la realitat. La internet de les coses i, de moltes vegades, l'internet també dels elements de la natura. Gràcies al Big Data i a la intel·ligència artificial, totes aquestes dades que generen es poden analitzar i ens poden ajudar a preveure algunes coses. Tot i això, com explica la Mercè Brey, la vida és una incertesa constant i ens adonem d'això quan ho tenim a prop. I durant tota la història s'han viscut situacions d'incertesa com la Primera i la Segona Guerra Mundial, l'atemptat de les Torres Bessones, la crisi immobiliària de 2008 o la pandèmia actual. Per tant, la incertesa és quelcom que és molt proper a nosaltres, que ho sentim a fora, però moltes vegades està dintre aquesta incertesa també, i que la notem sobretot quan és molt propera. Dit això, crec que hi ha dos elements que estan envoltant el terme incertesa, i més en els temps que estem ara, que són importants. Per una banda, i també ho ha mencionat el Xavier d'alguna manera, és que la incertesa en aquests temps d'ara és més complexa perquè està globalitzada. Fixa't que quan jo tinc una incertesa, per exemple, que em separo, no? El meu marit em deixa, això és una incertesa, però jo tinc persones properes que viuen aquesta mateixa incertesa i han trobat una solució a aquesta incertesa. Tinc referents per solucionar-la. En canvi, en un entorn com el que ens dibuixava el Xavier, és incertesa globalitzada, és incertesa per tots i totes, i no tenim referents per solucionar-la. Jo crec que això és un punt que hem de tenir en compte. El volum d'informació que rebem actualment les persones també afecta directament aquestes incerteses, ja que no som capaços d'analitzar tota la informació i destriar entre la que és veraç i la que no ho és. Aquesta nit de l'emprenedoria ha finalitzat amb les preguntes del públic en línia. També empresaris i emprenedors que tenen dubtes sobre el seu futur. Ràdio Televisió de Cardedeu rep el Premi de Periodisme dins dels Premis Eugeni Xammar, uns premis de la Festa de les Lletres Catalanes d'Òmnium Vallès Oriental. Aquest acte rebia al voltant de 500 persones i aquest any, com molts actes culturals, s'ha vist reduït als guanyadors i via Zoom, ja que més de la meitat dels guardonats provenien de fora de la comarca. En aquesta edició especial dels Premis, Ràdio Televisió Cardedeu va ser guardonada amb el Premi de Periodisme d'aquesta edició per la seva trajectòria durant 40 anys com a mitjà comunitari, amb l'esperit de funcionament a partir del voluntariat i també amb motiu de ser pionera en el món de la comunicació, primera televisió local i primera televisió en català de l'Estat. La resta de premis es van entregar en la categoria d'acció social, poesia i narrativa. A més, la Festa de les Lletres Catalanes d'Òmnium Vallès Oriental entrega des de l'any 2011 el Premi Ramon Casanovas, destinat al foment d'iniciatives en favor de la llengua catalana i reconeixement d'accions cíviques en aquest àmbit al Vallès Oriental. El premi, dotat de 1.000 euros, és patrocinat per la família Casanovas i pretén retre homenatge i perpetuar la memòria de qui va ser un constant defensor de la llengua i la cultura catalana al Vallès Oriental. Aquest any, destinat a l'obra cultural de l'Alguer.
L'escola de dansa Vanessa Fernández torna a pujar a l'escenari amb una actuació benèfica per recaptar fons per a la Marató de TV3, aquest any dedicada a la Covid-19. Amb dues funcions, amb més de 80 ballarins i ballarines, l'escola ha aconseguit uns 1.700 euros que destinarà íntegrament per a la causa. És un honor, després del temps que hem passat tan malament, poder estar dalt de l'escenari. Els ballarins, la nostra felicitat és aquest moment de poder expressar dalt de l'escenari el que sentim. I l'espectacle es diu Emocions en Moviment, que és la nostra filosofia de l'escola i que millor plasmar en l'escenari totes les emocions que hem vingut durant la pandèmia. Emocions i sentiments viscuts durant el confinament, la quotidianitat durant la pandèmia i com ens hem sentit durant el confinament i fins a dia d'avui han estat el motor de l'espectacle Emocions en Moviment de l'escola Vanessa Fernández. L'escola va estar tancada després de les vacances d'estiu quasi un mes i han preparat l'espectacle en un temps rècord, dues setmanes, però segurament amb una il·lusió i una emoció que fins ara no havien experimentat després de molts mesos sense trepitjar un escenari. El Teatre Auditori de Cardedeu, a un 50% del seu aforament, amb els pares i mares de les ballarines i ballarins com a espectadors, però s'ha obert també una fila zero per a totes aquelles persones que volguessin col·laborar amb un donatiu. El Cardoterror, el Festival de Cinema de Terror de Cardedeu, ajornat al mes d'octubre, s'ha pogut celebrar ara el mes de desembre al Cinema Esbarjo de Cardedeu amb un 50% de l'aforament. Per obrir l'edició han apostat de nou pel programa Marea Nocturna, amb la gravació d'un podcast especial a l'Esbarjo amb la temàtica de la sèrie B. Els crítics cinematogràfics Xavier i Jordi Sánchez i el director del Festival de Sitges, Àngel Sala, han vingut a Cardedeu per gravar en directe un podcast pel seu programa Marea Nocturna, que actualment graven a Ràdio Primavera Sound, un programa amb el repàs de les pel·lícules de terror de sèrie B que aquest any homenatjava el Cardoterror. És una petita mostra de lo que és el cinema de sèrie B, ja que també era una edició més petita. Ens hem basat en un cinema de baix pressupost, que a la vegada també són pel·lícules de culte. I ells, Marea Nocturna, doncs estan explicant una mica tota la història de la sèrie B, I una part de lo que parlen pues serà el que es podrà veure aquí a Cardoterror. Després del podcast i de la ventilació de l'espai, es va fer l'entrega dels Premis Finestra, uns premis fets entre el Festival de Terror i la Biblioteca de Cardedeu, on joves de 12 a 18 anys tenen la possibilitat de presentar book trailers, on fan d'un llibre de terror, ciència-ficció o fantasia un tràiler per enganxar un possible espectador a llegir-lo o per promocionar-lo. Aquest any els guanyadors han estat 13 dies en l'oscuritat i a més aquest any s'ha afegit la categoria més 18 on va guanyar el book trailer de The Raven. Aquest cap de setmana s'ha celebrat l'entrega dels Premis TAC 2020 Terror arreu de Catalunya al Festival de Cinema Cardoterror, al Cinema Esbarjo de Cardedeu. Aquest festival estava previst pel mes d'octubre, però a causa de la pandèmia per la Covid-19 es va posposar al desembre. Els amants del cinema han pogut gaudir dels diferents actes d'aquest festival durant el cap de setmana i també de l'entrega dels Premis TAC. El premi escollit pel públic ha sigut per A Little Taste. El seu director, Víctor Català, es lamenta per no haver pogut gaudir del festival quan tocava i es mostra entusiasmat amb el premi rebut. Home, molta emoció, perquè ja tenia moltes ganes de venir quan s'anava a fer el dia de la castanyada, el 31 d'octubre. Evidentment no va poder ser i tras un llarg temps en el qual el curt ha hagut d'estar a plataformes, festivals en streaming, coses així, hòstia, tenia moltes ganes de tornar a un festival, a tornar a gaudir amb pantalla de cine, amb altaveus, amb públic, i ho heu dit moltíssim, a sobre m'he endut un premi, vull dir, més, ja no puc demanar més. El premi al millor curtmetratge ha sigut per la Guarida. El seu representant explica les claus d'aquest moment. Tenia molts plans, volia tenir plans molt més estètics i preparats, però també volia tenir aquella cobertura més com de documental, no? Donant-li aquella veritat. I jo crec que treballar d'aquesta manera és una de les coses que més pes tenen en el que el curt impacta tant, perquè té molta força, aquells plans com moguts i aquella intensitat de la interpretació, jo crec que s'aconsegueix justament fent tot el procés a nivell d'actor des del principi fins arribar a aquell punt de tensió, no? en què arriba la història.
Amb aquesta entrega de premis es donava per finalitzat l'acte. Dani Massip, organitzador del Festival Tardor Terror, es mostra satisfet amb aquesta edició i explica cap a on volen encarar el festival en un futur. Estem replantejant una mica amb tot el tema, suposo que també ajudant, no? El tema del Covid, ja de començar a plantejar-nos altres coses i en tot el tema, sobretot el jovent, que volem encarar una mica cap aquí també, a partir d'ara, no? d'intentar engrescar la gent jove i que pugui entrar al festival i aportar noves idees i noves coses, no? Que nosaltres ja portem 15 anys i bueno, necessitem una mica de reforç. No? El Festival Cardo Terror, amb aquesta edició, ja en suma 15 i sembla que en seran molts més. Aquest 2020 ens hem perdut moltíssimes coses, però aquest desembre celebrarà Nadal en grups reduïts i amb les mesures sanitàries corresponents. Els Reis seguiran arribant a casa de tots els cardedeuencs i cardedeuenques i la nit de Nadal el tio cagarà regals per a tots els de casa. Una de les tradicions més arrelades per a la nit de Nadal és la de fer cagar el tió a cops de bastó. Hi ha qui té tios més jovenets que arriben a casa uns dies abans de la nit de Nadal, els que se'ls ha de donar de menjar perquè agafin forces pel 24 de desembre, i hi ha tios més vellets que s'han d'anar a buscar al bosc on han passat la primavera i l'estiu a l'espera de les festes de Nadal per tornar a casa sota l'arbre. L'acte de cagar el tió està relacionat estretament amb el do de la fertilitat. De la mateixa manera que a l'arbre de Nadal se li pengen boletes que recorden la fruita que no dona l'hivern, obligar a cagar el tió és com recordar simbòlicament a la natura, justament pels vols del solstici d'hivern, que segueixi produint vents fungibles. Ritus solsticials similars han estat documentats en pobles hispànics, en principi tan dispers entre si com el País Basc i Extremadura, arreu d'Europa, des d'Anglaterra fins en alguns països eslaus i fins i tot en determinades cultures de l'Àfrica. Pel que fa a Cardedeu, aquest any es muntarà de nou el pessebre monumental del Poble Sec. Aquest any amb una nova ubicació al carrer del Pi número 44 al barri del Poble Sec. Estarà obert del 19 de desembre al 10 de gener, de 10 a 2 del migdia i de 5 a 8 de la tarda.